En nom de la Junta Directiva i de l'Ateneu, ens plau donar-vos la benvinguda i les gràcies per haver vingut aquesta tarda aquí a estar amb nosaltres, amb aquest acte que és commemoratiu del centenari del naixement del gran escriptor Ignasi Agustí. Aquest acte l'hem organitzat a la vegada a la penya Ignasi Agustí i l'Ateneu. No és el primer acte que s'organitza en honor de l'escriptor, perquè fa ja anys, amb ocasió dels diferents aniversaris, s'han dedicat jornades a l'escriptor. Aquí hi ha bastants socis de l'Ateneu i els veterans recordareu que l'any 94 vam tindre, quan era president l'Heribert Barrera, vam tenir una jornada sota el nom d'Ignasi Agustí, l'escriptor, l'home i l'ateneista, que va commemorar el 20 aniversari de la seva mort i el 50 aniversari de l'aparició de la novel·la Mariona Rebull. En aquella ocasió van parlar el Joan Ramon Masoliver, el José Cruzet i el Carles Fisas. I després, 10 anys després, l'any 2004, van tindre també, siguent president de l'Ateneu, l'Oriol Bohigas, van tindre també una sessió sota el nom d'Ignasi Agustí com a revisat, que va coordinar el vicepresident de l'Ateneu, l'Albert Balcells. I en aquella ocasió van parlar el Rafael Borràs, el Carlos Rojas i la Mina Pedrós. Avui, que celebrem un aniversari rodó completament, l'Ateneu ha volgut el centenari del naixement. L'Ignasi Agustí va néixer a finals del setembre del 1913, l'Ateneu se suma una altra vegada al record de l'Agustí, que va ser un gran escriptor, però va ser sobretot un bon ateneista, va estar a la Junta Directiva durant 2 legislatures i va ser durant 8 anys president d'aquesta casa. Avui, amb un aniversari tan celebrat com aquest, tan rodó com aquest, el centenari, hem convocat a 3 persones perquè ens parlin de la vida, de l'obra i de la controvertida personalitat de l'Ignasi Agustí. Aquestes 3 persones són Jordi Agustí, el seu fill, el Sergi Dòria, el seu biògraf, i Rafael Borràs, que és el president de la penya Ignasi Agustí. Però abans que ells agafin la paraula, voldria agrair la presència aquesta nit aquí entre nosaltres del president de l'Ateneu, en Francesc Cabanes, del vicepresident, Lluís Reales, d'algun membre més de la Junta, i també la presència de la recient, de la flamant presidenta de la penya Ignasi Agustí, la van votar fa 10 dies, la Maria Rosa Sastre, i del vicepresident, l'editor Ramon Serrano. També, finalment, però no finalment, perquè no és poder la presència més important aquí, tenim la presència de la família de l'Ignasi Agustí. Estan avui aquí amb nosaltres els 3 fills, la Mercedes, el Miquel i el Jordi. I ara anem per feina. El primer que farà ús de la paraula és el Jordi Agustí. Ell és paleontòleg, i paleontòleg a més d'un prestigi internacional molt recorregut. És professor d'investigació a l'Institut de Paleoecologia Humana de la Universitat Rovira i Virgili i és membre de la Real Acadèmia de Ciències i d'Arts de Barcelona. Com a paleontòleg, ha centrat la seva activitat investigadora en estudiar l'evolució de les associacions de mamífers dels últims 10 milions d'anys. Ha dirigit diversos projectes d'investigació aquí a Europa i també unes campanyes paleontològiques a Líbia i a Geòrgia. Líbia, no de Líbia catalana, sinó Líbia dels àrabs. En aquest últim país, a Geòrgia, forma part de l'equip internacional del jaciment de Menisci, on s'han descobert els homínids més antics d'Europa i d'Àsia, datats amb 1,7 milions d'anys. Ha escrit més d'una desena de llibres científics. El primer d'ells, La evolució i sus metàfores, que el va publicar el 94. El segon, El secret de Darwin, que va ser Premi de Literatura Científica de la Fundació Catalana per la Recerca del 2002. El tercer, Mamuts, Sabertooths en homínids, que li va editar la Columbia University, i uns altres més fins l'últim, que el va publicar l'any passat, que és Los primeros pobladores d'Europa.
ha publicat també més de 200 llibres, perdó, de 200 articles en revistes científiques d'àmbit internacional i va conviure, als últims anys de la vida del seu pare, va conviure amb ell amb el treball. Ell va ajudar el seu pare amb temes literaris, de correcció d'originals, i per això coneix l'Agustí, l'Ignasi Agustí, més que com a fill, però també com a ajudant. Jordi Agustí, tens la paraula? No, millor aquí. O bueno, si vols a l'altre. Bueno, com veureu, parlo de molts milions d'anys enrere. Bueno, què puc dir del nostre pare, del meu pare? Jo vaig tenir l'oportunitat de viure els seus darrers anys literaris i d'alguna manera per mi van aflorar unes contradiccions que penso que són les contradiccions que ell tenia al llarg de tota la seva vida, d'alguna manera. La primera contradicció, que el Sergi probablement parlarà, és la contradicció política, que és molt activa, molt present, no? De com algú que vol fer alguna cosa per Catalunya es troba en una situació que ha de triar blanc o negre. Llavors tria blanc o negre i intenta des de dintre del sistema fer alguna cosa per Catalunya. Aquesta contradicció penso que la va portar tota la vida i d'alguna manera va... En els darrers anys jo vaig detectar una altra contradicció i és que el nostre pare, d'alguna manera, jo diria que mai es va creure que era un novel·lista. Era una persona molt activa, el Rafael Borràs ho sap, tremendament activa, que va estar en 1000 coses, entre altres coses la presidència de l'Ateneu, però veritablement quan va fer la seva obra va ser puntual. Va ser capaç d'escriure 500 pàgines, però sempre d'alguna manera després d'una crisi, que l'obligava a estar quiet, tranquil. Mariona Rebull va ser d'alguna manera, se'n va anar a Zúrich per raons polítiques, el Viudo Rius és una continuació, Desiderio és el resultat després d'una crisi, no sé quantes pàgines són, 500 o així, 19 de julio no ho sé, però m'imagino que també, i Guerra Civil també perquè ho vaig viure i va ser després d'un infart. Per tant, però el nostre pare d'alguna manera, i jo li havia sentit dir, deia no, jo no sóc un novel·lista, jo sóc alguna així com un periodista. Jo recordo que anàvem en el cotxe i ell sempre posava molt orgull i amb un cert oportunisme això de periodista, però jo penso que ell es considerava un cronista, un periodista. I de fet, les conferències, les rares conferències que ell feia, que era sempre la mateixa, començava amb una frase de l'Albert Camus quan va rebre el Premi Nobel que deia no, jo no sóc un novel·lista, jo sóc una mena de cronista, i es referia a la peste. Per tant, però en els darrers anys es va adonar de la seva veritable vocació, penso, i això vaig ser present i d'alguna manera ahir van estar els esforços d'entrar a l'acadèmia, que hagués pogut entrar molt abans, quan volgués, i amb molt més mèrits que en altres que hi eren a la Real Acadèmia, però llavors és quan es va canviar d'aspecte, es va prendre un aspecte més literari, per dir-ho d'alguna manera, va visitar les cases de Proust amb la nostra mare i es va fer filmar entrant i sortint a les cases de Proust. O sigui que ja pensava ell, era a la recherche du temps perdu, d'alguna manera, i es va donar tard d'això, quan ell hagués pogut assegurar tots aquests, molt abans, però era una persona tan activa, tan ficada en multitud de coses que li agradava l'acció literària i per ell el que li agradava era escriure articles, jo crec, sobretot. I mai, només en comptades ocasions, tenia aquesta pau per escriure allò per al que el recordem.
I bueno, pues això va ser la personalitat una mica contradictòria del nostre pare i que ho va reflectir al llarg de tota la seva vida. No? I ell sempre, jo penso, portava una contradicció interior que es manifesta en les relacions personals al llarg de totes les seves novel·les. Al llarg de totes les seves novel·les, les relacions personals són relacions frustrades, començant per el viu de Rius i Mariona i acabant amb... Jo penso que ell portava a dintre algun tipus de contradicció interior que anava juntament amb aquestes altres contradiccions, però bueno, està bé perquè si no portéssim contradiccions pues no tindríem probablement ni les obres de Kafka ni les obres de Shakespeare. Si Shakespeare o Kafka haguessin anat al psiquiatre pues no tindríem res, o sigui que és millor de tant en tant ser una mica contradictori i perquè és el germ de la creativitat. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. El segon conferenciant, Sergi Dòria, és doctor en Ciències de la Comunicació. És crític literari del suplement cultural setmanal de l'ABC, és professor de la Universitat Internacional de Catalunya, de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Ramon Llull. Ha escrit diversos llibres, entre ells La Guineueta, que és un llibre reportatge que va publicar el 95, el llibre Imatges 1930 barcelonins i moderns, del 2004, Paseos por la Barcelona literària, que el va escriure junt amb el Vila Sant Juan, però sobretot ha dedicat els últims 5 anys de la seva vida a estudiar, a analitzar i a comprovar la vida i l'obra de l'Ignasi Agustí. Ell ha estudiat tots els llibres, ha estudiat tots els articles, milers d'articles que va publicar l'Ignasi Agustí i a més ha tingut accés a l'arxiu de l'Ignasi Agustí que la seva família, a la seva mort, va regalar, va donar a la Biblioteca Central i l'arxiu també d'en Vergés. Ell ha fet també una tesi doctoral i és en aquest moment, fruit d'aquests 5 anys d'estudi i d'aquesta labor tan meticulosa, ha escrit un llibre que ha sortit ara fa un parell de mesos que es diu Ignacio Agustí, el árbol y la ceniza, amb un subtítol tan explícit com La polèmica vida del creador de la saga de los rius. És una biografia, jo penso que és la biografia definitiva, la biografia canònica, fins al punt que l'autor Carlos Ruiz Zafón, l'autor d'aquests 2 bestsellers últims sobre Barcelona, ha dit d'aquest llibre: Esta magistral biografía trasciende el retrato de un personaje fascinante, perdido en su laberinto. Solo se me ocurre añadir que ya era hora, y que si en alguna cosa tuvo suerte Ignacio Agustí, fue en que su propia historia no pudo haber encontrado mejor ni más honesto narrador. Sergi, al teu torn. En principi, jo només faria que corroborar unes coses que ha dit el Jordi Agustí. Ha parlat del sentit de la contradicció amb el seu pare. Realment ens interessen els personatges que tenen llums i ombres, perquè els personatges plans, els que són tan clars, realment no ens interessen. No hi ha persona més sincera que Ignasi Agustí. Realment Ignasi Agustí, quan escrivia literatura, s'estava psicoanalitzant, era una mena de psicodrama. Només agafaré... Jo he estat 5 anys en companyia d'Ignasi Agustí, el qual no vaig conèixer personalment, he estat en companyia de les seves obres. Al principi he de confessar que vaig pensar, dic, ostres, menudo jardín te vas a meter, perquè Ignacio Agustí és un personatge complejo. I de vegades em passejava, el dia que vaig anar a Destino vaig parlar amb l'Emili Rosales i vaig acordar fer el llibre. Quan vaig sortir me'n recordo que era un mes de febrer i feia molt de vent i em vaig parar davant de la casa del 535 de Diagonal, que és on havia viscut la família Agustí i on va morir realment Ignasi Agustí. I vaig pensar, Déu-n'hi-do, aquest personatge serà complicat, no? Això que diem d'aprender, no? Aprender con H. I vaig aprendre Ignasi Agustí i vaig veure que, en principi, s'estava comunicant amb mi a través de la seva obra. Per exemple, acaba de dir el Jordi que l'Ignasi Agustí era una persona que li costava entrar, la sociabilitat la tenia complicada perquè tenia una sèrie de coses interiors. Una frase de Joaquín Rius,
el industrial de tejidos. ¿Qué es lo que se precisa obtener para no ser forastero en la vida, en esta vida de los demás? Aquí està parlant Ignasi Agustí. I, a més, Ignasi Agustí viu... Fa 24 hores vaig escriure la necrològica de Jaime Arias, el periodista de La Vanguardia. I el Jaime Arias vaig compartir amb ell una tarda a La Vanguardia, on anava sempre perquè li agradava encara sentir el brugit de la redacció, i em va dedicar una tarda i em va estar explicant. I em deia, em va corroborar, per exemple, que als anys 40 una de les coses que va fer més interessants va ser conèixer Ignasi Agustí, perquè els dos anaven al consolat britànic. Era una època que els 3 primers anys de la guerra Espanya estava alineada amb les forces de l'Eix, amb els nazis i Mussolini, i en aquell moment era una cosa gairebé subversiva, anar al consolat britànic, i Jaime Arias m'ho va corroborar. Jaime Arias es passava el dia en el Ritz, esperant que vingués gent, i el Ritz sabeu que era un cau també d'aliadòfils, perquè hi havia Bernat Hilda, que dirigia l'orquestra de parrilla del Ritz, i allà era un lloc de contacte dels. I era un lloc bastant sovintejat. Agustí, en les seves memòries, deia que una de les coses bones que tenien al consolat és que feien molt bons martinis. Agustí, això era molt Ignasi Agustí, però era una manera de desdramatitzar una cosa que en aquell moment era molt seriosa, era ficar-se amb la gola del llop en un ambient que era molt hostil a qualsevol posició favorable als britànics. Aleshores, Ignasi Agustí pertany a una generació que era una meravella de generació, però és una generació que es va trencar amb la Guerra Civil. I aquest any ha volgut la casualitat que s'hagi celebrat el centenari de l'Espriu, del naixement del Salvador Espriu, gran amic d'Ignasi Agustí, el qual va seguir durant tota la vida, i sigui també el centenari d'Ignasi Agustí, i també d'un poeta, Rosselló Porcel, que era un home d'esquerres, però que sempre havia admirat a Ignasi Agustí, perquè es va produir una d'aquelles coses maques, que és una generació d'estudiants que es troben al paraninf de la universitat i diuen, tothom, com bons noucentistes que només sabien escriure poemes, perquè el noucentisme amb la novel·la estava totalment enemistat, i tots els portaven el seu poemari sota el braç, i al final el vot de qualitat de Salvador Espriu, que era l'únic que havia publicat alguna cosa, va dir el millor poemari és el de l'Agustí, i posem tots una miqueta, fem com una qüestació, i amb els diners de tots publicarem el primer poemari d'Agustí, una mostra de generositat. A tothom ens agrada que surti el nostre nom, però tots els companys van acceptar que era el millor poemari. Agustí va arribar a Burgos l'any 37, el Fontana, el falangista, li va demanar un article i Agustí va dir, bueno, és que jo castellano no havia escrit todavía, i mireu si va fer carrera després. I aleshores, quan va tornar, va deixar escrita una frase. Yo m'agrada agafar frases perquè és com sentia l'Ignasi Agustí. Dice, creo que hemos vivido una época decisiva. Creo también que la depresión fue tan fuerte que para muchos no tendrá remedio. Un dels damnificats d'aquesta generació trencada per la Guerra Civil és el propi Ignasi Agustí. És una persona que quan torna al front no és el mateix. És una persona, diguem-ne, molt sensible en el terreny psicològic, que es troba una sèrie de circumstàncies que el marcaran de per vida. I els seus personatges de Mariona Rebo i Oviedo del Río són un reflexe de tot això. Sembla mentida que el Josep, una de les persones que millor va fer, per mi és el millor retrat que va fer d'Ignasi Agustí, va ser el Josep Pla. El Josep Pla era un home alienat amb Josep Vergés, que sabeu que al final Vergés i Agustí van topar a Destino, però el Josep Pla sempre li va agrair a Ignasi Agustí, que era el senyor que donava nom a les seccions de la revista. El famós Calendario sin fechas de Josep Pla, en un article, Josep Pla diu aquest títol me'l va posar Ignasi Agustí. Un dia parlant amb el doctor Antonio Vilanova, em va dir que la persona que va tenir la idea que es comencés a parlar de llibres en català a Destino va ser Ignasi Agustí, i a més va suggerir un títol que era La letra i l'espíritu. Diu, i sempre, mai es va interferir en la meva tasca de crítica de llibres. Això m'ho va dir Antoni Vilanova també traspassat. I què deia Josep Pla d'Agustí? Así ha podido pasar por Epicuro... Perdó, el pròleg d'Agustí referit al Josep Pla. El Josep Pla sabeu que era una persona també com Agustí, difícil d'aprendre, difícil de copsar. I molta gent ha dit que el Josep Pla sempre, d'alguna manera, s'havia posat una màscara, la màscara del petit propietari rural amb la boina. I aleshores l'Agustí, igual que el Pla, semblava conèixer molt bé Agustí, l'Agustí, en un pròleg d'un llibre que va editar Destino, primers amb articles del Josep Pla, va fer aquesta definició del Josep Pla. Dice, así ha podido pasar por Epicurio un estoico,
Por periodista, un filósofo. Por escéptico, un apasionado. Por sarcástico, un hombre de gran corazón. En un combate tremendo entre usted de un lado y su ángel y su diablo por otro. Amb aquesta mateixa descripció que l'Agustí fa de Josep Pla, li podia aplicar el propi Agustí, que era una persona que podia semblar distant quan era un gran tímid i possiblement podia semblar una persona que prenia decisions estranyes perquè tenia un cert punt autodestructiu. Li agradava pujar les coses, enlairar les coses i després estava pensant en una altra cosa i no li importava que caiessin encara que fos per ell. La frase terrible d'Agustí, quan el nomenen director del Té Després, que al capdavall era un diari que havia impulsat amb el Carlos Sentís, va ser, dice, esto me va a hundir, ¿no? Diu l'Agustí, mentre tothom ho està celebrant, dice, esto de ser director del Té Després me va a hundir, no? Som a l'Ateneu, acabo d'estar en una sala amb els nostres companys i he vist una imatge del Joan Creixell. El Joan Creixell, l'Ateneu d'abans de la guerra, va inspirar l'Agustí per crear el Premi Nadal. I el Premi Nadal va esdevenir el premi més important de la narrativa espanyola dels anys 40. I gràcies a Agustí i al Joan Teixidor, que va ser un gran company de lectures, vam descobrir a la Carmen Laforet, per exemple. A mi m'agradava molt en aquesta biografia subratllar tot això, perquè l'Agustí va morir massa aviat i aleshores sabeu que els que queden sempre expliquen la pel·lícula de la seva manera i l'altre, com no es pot queixar, tampoc. I jo recordo que, per exemple, hi havia algunes acusacions cap a l'Agustí que deien es que Ignacio Agustí nos hizo escribir este editorial que hablaba de, yo qué sé, la entrada de los nacionales en Barcelona. Clar, l'Agustí no es podia defensar, clar, tothom era fàcil llançar-hi amb ell. El que no deien és que el que anava a lluitar amb la censura, amb la bèstia parda de Juan Aparicio a Madrid, era l'Agustí, no eren ells, perquè l'Agustí era la persona que tenia més bons contactes i era el que una mica més o menys anava allà a veure si podia solucionar les coses. Clar, efectivament, després tornava, estem en una dictadura i potser la contraprestació es deia s'ha de posar una foto més gran de Franco o recordeu-vos d'aquesta data del règim. Aleshores, Ignasi Agustí, alguna gent de seguida el va situar amb el falangisme. Ignasi Agustí, de fet, només va ser 5 anys falangista. Va ser de l'any 37, que va entrar a Destino, que, òbviament, Destino, perquè venia de Unitat de Destino en Universal, i ho va deixar de ser pràcticament al 42, quan van venir els falangistes a la redacció de Pelayo i van dir ¿dónde está el cabrón de Ignacio Agustí? I van destrossar tota la redacció. Això va provocar que el conde de Godó digués possiblement millor que se'n vagi a Suïssa perquè no té molt bon ambient i allà que intenti contactar i prendre la temperatura als cercles monàrquics. Aleshores, a Ignasi Agustí hi ha una anècdota que reflecteix molt aquesta manera de funcionar d'Ignasi Agustí, que el tenia totalment enemistat de Falange. Primer va ser que ell amb el conde de Godó van fer una empresa que es van desvincular totalment de Falange, que va ser Publicaciones i Revistes. Vergés, Agustí, i a partir d'aquí Destino comença la seva etapa aliadòfil, a partir de l'any 43. I després, una altra qüestió, un cas molt interessant, és el cas del Círculo Ecuestre. No sé si coneixeu l'anècdota. El Círculo Ecuestre estava situat al Passeig de Gràcia, on hi ha ara l'Hotel Mandarín. Doncs quan va esclatar la revolució, allà es va presentar el PSUC i ho va anomenar Casal Carlos Marx. Quan van sortir els del PSUC van entrar els de Falange, amb el José Rivas Seva de capdavanter, i es van instal·lar allà d'ocupes i allà es van quedar. Els senyors del cercle del Liceu es tenien allà amb un, no sé si era un principal d'un pis de l'Eixample, com els havien tornat les fàbriques, aquells bons burgesos deien, bueno, no diguis res als falangistes que no s'enfadin, no? I s'anaven al camarada Correa Vega i li son camarada Correa, ¿cuándo nos van a devolver el Círculo Ecuestre? Ja veremos. Això anaven passant els temps i al final, amb un fet consumat, suposo que van consultar amb un advocat i va dir, bueno, veneu això, ho van vendre amb un banc i digueu que ho heu venut i així els falangistes hauran de marxar, no tindrà més remei. I amb això van comprar el Palau Samanillo, que pertanyia, per cert, al germà del senyor Muñoz Ramonet Álvaro, l'hermano del Muñoz Ramonet, aquest que té aquesta casa de Montaner que falten quadres. Ja sabeu això, després de Dios, los Muñoz. Doncs aleshores el Muñoz Ramonet li va vendre el Palau Samanillo, els del cercle del Liceu se'n van anar allà, els falangistes van haver de sortir del Círculo, que al final es va transformar en un altre edifici, i aleshores Agustí va escriure un article que es deia Pecera en la ciutat, que va aparèixer en el moment de la inauguració de la nova seu del Círculo Ecuestre. I deia això:
Primer deia que estaven una miqueta farts d'haver suportat aquella mena de llenguatge social revolucionari amb la qual englobava, posava en el mateix sac els comunistes i els falangistes. Ja sabeu, això del camarada, més o menys s'hi acosta. I deien, no olvidemos que en Barcelona, en aquella Barcelona que estaven els quatre extraperristes, els nous rics, la nova classe que havia sortit de les desgràcies de la gent, y deia Agustí, dice, no olvidemos que en Barcelona, en una Barcelona de 50.000 familias, pudo en el aspecto económico-social ser fundado, reedificado y sostenido el Gran Teatro del Liceo durante 100 años, mientras hoy 400.000 familias no serían capaces de sostener no ya el liceo, ni siquiera un hospital. Això era tota una mena de torpedo, no?, contra els nous rics, aquells que s'ho estaven passant molt bé amb aquells balls que havien en aquell moment, amb la Carmen Broto i tota aquella història, no? I clar, deia, quina mena de burgesia tenim ara? Doncs una porqueria, que no fan res, no? No fan res, i abans era una burgesia que tenia el mecenatge com a principal. Això va enfadar, va enfurismar els falangistes, lògicament, que van demanar, li van posar una multa al propi Agustí, li van dir que no escrivís durant un mes i van amenaçar amb una cosa molt típica de l'època, que era cortar el cupo de paper. És a dir, si tallo més el cupo de paper, el destino no podia sortir cada setmana. Aleshores van haver de recórrer al Josep Pla, Josep va recórrer al Miguel Mateu, alcalde dels Ferros, que va intercedir davant Franco, i al final la cosa es va salvar. I el Pla, en la seva correspondència, que conserva el propi Vergés, li diu, ja està bé, digue-li a Agustí que no parli mai més dels falangistes, no sé què. Diu que aquest diari és un negoci, diu, no jugueu amb foc, no sé què. Diu, a la senyora en Mateu li envieu un ram de roses, no sé què, diu el Pla, no? I és això, és a dir, que l'Agustí no va tenir una relació cordial, precisament, amb el sector falangista. I més aviat el que va optar més aviat per la tendència monàrquica amb els seus contactes que va fer a Madrid i després va seguir, es va trobar una miqueta decebut, ell mateix ho diu amb els papers que vaig trobar en l'arxiu, papers a mà, que dice, después de la escena del yate, refereix a la famosa trobada al Azor entre Don Juan y Franco, dice, hem quedat una miqueta decepcionats, decebuts, no?, els que confiaven en Don Juan. I aleshores, l'Agustí com queda? L'Agustí queda molt connotat dels anys 60, és un escriptor realista que va contracorrent estilísticament i políticament, per la qual les noves generacions ja no connecten amb ell. És una llàstima, perquè les dues últimes novel·les estan molt ben documentades, tant 19 de julio com Guerra Civil, però ja són novel·les, en aquell moment la gent està per altres històries, està per llegir Cortázar, Rayuela, Rob Grillet, etc. I el senyor Agustí i els de la seva generació, com el Sebastián Juan Arbós, se'ls despatxa amb aquella frasecita que dice, novelas de cuño decimonónico, que és com pegarte una patada en sálvase aparte, no? Aleshores, l'Agustí, en aquell moment, parla una mica, en els seus articles de Triunfo, dice, hoy es la época de los escritores progresistas que van en yate. En una clara alusió es refereix, suposo, al Carlos Barral. Y también dice, existen dos tipos de escritores, aquellos que ellos mismos llaman de los escritores comprometidos y el de los demás, que no sé si podemos ser tildados de comprometedores. Jo vaig pensar, dic, estic amb un escriptor que compromet, perquè tenia aquestes connotacions i quan de vegades esmentaves a Ignacio Agustí la gent arronsava el nas. Després de la seva etapa de periodista, té dos frases que són molt bones. Dice, pretender hacer un diario para todos es exponerse a hacer un diario para nadie. És a dir, això ens està passant ara. La premsa ha de tenir, els diaris han d'apostar per una línia clara i que la gent se senti acompanyada. Allò que deia el director del Corriere della Sera, un pasaporte civil. El diari ha de ser el teu acompanyant, si no, no vendrem diaris, els diaris acabaran. I també deia, los diarios deberían hacerse actualmente a base de tranquilizantes. Això ho escrivia als anys 60, imagina't si veiés el que tenim ara, no? Haurien de posar diaris a base del prazolam, no?, perquè la gent és a dir, el diari en comptes d'excitar a la gent, el que haurien de fer és fer pensar a la gent. En comptes d'excitar les emocions, és excitar el raciocini de la gent. Què va dir quan estava a punt de morir, que pensava bastant en Proust, també pensava en Thomas Mann i també pensava en tornar a la poesia? Li va dir en una entrevista a Manolo de Arco, dice, si se muriera tal, dice, això és anys 70, ja havia tingut l'infart, em sembla, dice, que no dijeran de mí mucho malo, que no dijeran pestes, en fin, que no dijeran lo que muchos han dicho en vida. És a dir,
Ignasi Agustí se sentia maltractat, se sentia realment maltractat i pensava que les seves empreses dins del món de la cultura catalana, la seva intervenció en l'època aperturista de Fraga per intentar recuperar el català a través de la revista Tadesteu i després el diari Tadexpress, i tot això no havien servit de gaire, perquè ell seguia en una situació bastant connotada negativament. I després va fer un poema pòstum que es deia Primavera i escaig, que el vaig trobar entre els seus papers, que parla de la seva generació, una generació realment que va fracassar, la generació que va començar amb el noucentisme i la guerra la van engolir tota. Ell parlava de tots els seus companys, i diu, tots érem gent per als d'avui de dretes, perquè parla del catalanisme de dretes que sembla que avui molta gent s'ha oblidat. Ell venia de la Lliga va ser un partit molt important i sembla que ara ningú es vol reconèixer que puguin ser descendents de la Lliga, ja s'ho faran. I finalment, un amic seu, Pere Berruti, l'any 1972, quan ja Agustí realment estava en la seva darrera travessia, és a dir, el darrer esforç que eren les seves memòries, que va acabar l'últim estiu, va fer una definició molt bona, Agustí. Diu, mal negociant. Tots els negocis que va fer li van sortir malament. Va sortir de Destino, va rebre 5 milions de les seves accions, i què hauria fet un franquista de l'època de l'any 57 amb 5 milions? Doncs fer apartaments a primera línia de mar i urbanitzacions que ara serien totes il·legals. Entrar en 5 consells d'administració i cobrar a final de mes. Què va fer Agustí? Se'n va anar al Passeig de Gràcia i va comprar la llibreria Argos. I després va fer unes empreses gràfiques. És a dir, no era una persona que tingués un gran pensament de fer diners, aprofitar-se. Va fer el que li va venir de gust, que era fer d'editor, fer de llibreter i fer d'escriptor. Mal negociant. Catxassa, orellut. Generós, modest, mofeta. Mofeta era una persona que parlava poc, però quan parlava sempre tenia aquest punt irònic molt britànic. Famós, efectivament, és l'autor del primer bestseller i la persona que va situar una saga, que era una tradició molt europea, en la literatura catalana, en aquest cas escrita en castellà, al nivell de Galsworthy, Martín Dugar i tantes altres sagues europees. Valent, bon noi, escriptor, esperit, poeta. I jo penso que, més o menys, això és el que podria definir perfectament la figura d'Ignasi Agustí. Jo he tingut la sort de passar aquests 5 anys, primer vaig llegir les 1.300 pàgines de la seva obra novel·lística, coneixia ja les memòries, que és un mèrit del senyor Rafael Borràs, i després, amb tota la prudència del món, perquè havia molta gent que l'havia conegut de viu, vaig pensar, dic, ostres, ara vindràs tu aquí a fer elucubracions sobre el personatge que no l'he conegut a través de la lectura dels papers i d'això, però us puc ben assegurar que era una persona que realment no tenia cap mena de... que quan escrivia realment abocava al seu cor. Tot el que segurament no parlava des del punt de vista social, tot el que no deia, el que no podia dir ara en una conferència com aquesta, possiblement ho feia amb el conducte que ell considerava que era el seu, que era escriure. I com a escriptor, Agustí era una persona que covava tot el que havia d'escriure i després, de cop i volta, en molt poc temps, era capaç d'escriure una novel·la de 600 pàgines. I el que és més important, que jo vaig descobrir Agustí l'any 93, quan feia el centenari de la bomba al Liceu, perquè m'havien encarregat un reportatge al País i jo estava escrivint encara en màquina d'escriure, per això feia soroll, i la meva mare va sortir i va dir, què estàs escrivint? I vaig dir, un reportatge pel País sobre la bomba al Liceu que s'escau el 7 de novembre del 1993. I va dir, dice, allí murió Mariona Rebull. I en aquell moment li vaig dir, oye, Mariona Rebull és un personatge. No, dice, allí murió Mariona Rebull. I en aquell moment vaig pensar, els grans novel·listes són els que creen personatges que creiem que han viscut, que és el mateix que li passa al Conde de Montecristo, que hi ha molta gent que fa el Chateau d'If, dice, aquí estuvo el Conde de Montecristo. Doncs això és el millor elogi que es pot dir d'un novel·lista, que faci de novel·lista i que creï personatges per l'eternitat. I simplement estic molt agraït a Ignasi Agustí i molt agraït a vosaltres per haver-me escoltat. Gràcies, Sergi. El tercer conferenciant és el Rafael Borràs. Rafael Borràs ha desenvolupat tota la seva idea professional al ram d'editorial.
Ell va ser director literari de la secció literària de Planeta durant 20 i pico d'anys i va crear col·leccions, diverses col·leccions, alguna d'elles tan important com Espejo d'Espanya, que és un referent al que ha d'anar tothom, tot el que vulgui conèixer la història d'Espanya des de la República fins a final de segle. Ell ha escrit diversos llibres, 5 llibres sobre la monarquia. Bueno, jo diria no sobre la monarquia, sinó contra la monarquia, perquè els títols són molt específics. Va d'Alfonso XIII fins al príncep Felipe. El llibre d'Alfonso XIII es titula El rei perjuro. El llibre de Don Juan, el pare de Juan Carlos, es titula Don Juan, el rei de los rojos, i així els demés. Ara va també pel tercer tomo de les seves memòries i a part de la seva labor literària, amb aquesta casa ha fet una labor molt àmplia durant molts anys. Ell ha estat 31 anys seguits, ininterrompudament, membre vocal de la Junta Directiva d'aquest Ateneu. Penso que és l'únic cas de longevitat amb la nostra Junta Directiva. Estant a la directiva, l'any 92 va dirigir la revista Ateneu, que molts dels socis la coneixeu i alguns encara ara l'enyoren. Va ser jurat del Premi Creixells i l'any 89 se li va donar la medalla d'or de l'Ateneu per la seva labor ateneística, per haver col·laborat enormement a la democratització d'aquesta casa als anys 70. L'any 74, a la mort de l'Ignasi Agustí, en Rafael Borràs es va reunir amb un grup d'amics i van fundar la penya Ignasi Agustí, que era una penya on es reunien per tractar dels temes d'actualitat i sobretot per honrar la memòria de l'Ignasi Agustí. Aquesta penya encara funciona ara, després de 40 anys, ell ha sigut sempre la seva ànima i funciona en plena activitat, com haureu vist amb aquest butlletí que s'us ha repartit. Rafael Borràs, al teu torn. Bona tarda i moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència a aquest acte en record d'Ignasi Agustí, il·lustre autor de Mariona Rebull i Albiu de Rius, que va ser president d'aquest Ateneu barcelonès des de 1962 fins a la seva mort el 1974. Moltes gràcies especialment a Maria Rosa Sastre, president de la penya Ignasi Agustí, i a Francesc Cabana, i a Lluís Reales, president i vicepresident de la Junta Directiva d'aquesta casa, representada aquí per Manolo Baratet, que han promogut aquesta trobada. L'obra literària d'Ignasi Agustí, com la de tants escriptors de la seva generació, avui sembla condemnada a l'oblit, del qual és possible que l'esplèndida biografia de Sergi Doria, Ignacio Agustí, El árbol y la ceniza, i la recent reedició per Destino de les seves dues obres més emblemàtiques, Mariona i El viudo, la rescatin quan es compleix el centenari del seu naixement. Abans de la guerra, Agustí col·laborava a La Veu de Catalunya, òrgan de la Lliga, el partit del polític conservador Francesc Cambó, i es va donar a conèixer molt jove en català amb un llibre de poemes, El Veler, 1932, una novel·la, Diagonal, 1934, i una obra de teatre, Benaventurats els lladres, 1935. Pero, como decía no sé qui, se reunieron los iberos y decidieron tener un ligero cambio de impresiones. Y la malaurada guerra civil va trastocar-ho tot. De no ser per això, és possible que aquest modest homenatge que avui estem organitzant
que estem celebrant, organitzat conjuntament per l'Ateneu i per la penya que porta el seu nom, hagués format part d'un hipotètic però merescudíssim any agustí patrocinat per la Conselleria de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Coses que passen. Ja és sabut que la gran burgesia catalana, cada cop que ha tingut l'oportunitat de liderar un canvi polític a Espanya, la modernització del país, assustada pel cost social que aquesta transformació comporta, ha acabat entregant-se en braços de l'oligarquia més reaccionària. Així, el 1909, quan la Setmana Tràgica, o el 1917, quan l'Assemblea de Parlamentaris, o el 1923, quan la dictadura de Primo de Rivera. També el 1931, per desgràcia, mentre Ortega y Gasset llançava des de Madrid el seu contundent Belenda és monarquia, Cambó, des de Barcelona, en lloc d'abanderar el moviment republicà, acudia en socors suïcidi de l'agonitzant institució. El 14 d'abril, com a resultat d'unes simples eleccions municipals celebrades 2 dies abans, Alfons XIII, el rei perjur, era obligat a abandonar el país antes de la puesta del sol, deixant a palau dona i fills. Agustí quedà marcat pels crits de «Visca Macià, mori Cambó», que a Barcelona acompanyaren la proclamació del nou règim. Però estic segur que de celebrar-se avui un referèndum sobre monarquia i república, Agustí, metafòricament, no cridaria «Mori Cambó», però potser sí «Visca Macià». La revolució social desfermada anys després, com a conseqüència del fracàs del cop d'estat de juliol de 1936, obligà a amples capes de la burgesia catalana, els hi agradés o no, a abraçar la causa dels militars sublevats. I Agustí, com molts dels seus companys, Martí de Riquer entre ells, es va arrenglerar amb els rebels. Però això, com explica Sergi Dòria, no va trencar mai, més enllà de les divergències polítiques, l'amistat que el va unir sempre amb els escriptors catalans, amics seus des dels anys universitaris. Quan Agustí morí el febrer del 1974, Maurici Serrahima, per exemple, recordà: acabada la guerra, jo era fora, és a dir, a l'exili, i ell, Agustí, arribat a Barcelona, va anar a casa i va portar joguines pels meus fills. Després de la guerra, els primers anys 40, Agustí va tindre l'oportunitat de conèixer a Lausana a don Joan de Borbó, el pretendent, a la corona d'Espanya, a la causa del qual es va apuntar, sens dubte emportat pel seu sentit pragmàtic. La derrota de les potències feixistes, Alemanya i Itàlia, podia suposar la liquidació del règim del general Franco, i ell volgué afrontar-ho amb realisme, tal com va explicar a Ganas de Hablar, Memòries pòstumes que li vaig publicar un mes després de la seva mort. La ecuación era sencilla. Los vencedores de la guerra universal no admitirían un régimen con atisbos y resabios fascistas, escriu Agustí. Era preciso elaborar un régimen no fascista
que no fuera el de los vencidos de la guerra civil. Este régimen no podía ser otro que el de la monarquia encarnada por don Juan. I així, al febrer de 1946, fou un dels signants de la carta d'adhesió al pretendent a l'arribar aquest a Portugal. Però ja de retorn a Espanya, com ha assenyalat molt bé Sergi Doria, Agustí va començar a sospitar que en el tira y afloja de las alturas había algún gato encerrado. L'entrevista de don Joan amb el general Franco, a agost del 1948, el va fer caure de l'asa. El caudillo y el pretendiente tomaban juntos el chocolate de una sopalada reconciliación, va escriure a les seves memòries. En realidad, a partir de aquel momento, la única conspiración válida era la de ellos. Res més cert. Amb el pretext de la Guerra Freda, els aliats van abandonar els demòcrates espanyols. El pretendent, el que Santiago Carrillo va qualificar com el zero a l'esquerra més il·lustre de la recent història espanyola, es va quedar amb un pam de nas i no va aconseguir ser el successor del general Franco, que va morir al llit i va tindre un enterrament que va ser un èxit, amb perdó. El 1955, el duc de la Torre, Carlos Martínez Campos, preceptor del fill gran del pretendent, li va fer a Ignasi Agustí un encàrrec singular que va acceptar. Escriure un article, l'únic que es publicaria en diversos diaris i setmanaris, sobre la jura de la bandera del príncep don Joan Carles a l'Acadèmia Militar de Saragossa. L'abandonament del juanismo i el pas al juancarlismo és il·lustratiu del seu pragmatisme. Encara el juliol de 1969, quan el general Franco designà don Joan Carles com a successor a títol de rei, ens comentà irònicament a Vicenç Capdevila i a mi. Llàstima que no hagi anomenat a don Felip, el llavors infant, avui príncep d'Astúries, que comptava any i mig. Però la transició política que ell no va viure hagués calmat tots els temors d'Ignasi Agustí. Els Borbons, que vius o morts retornen sempre a Espanya, un cop més van recuperar el tro i el poder econòmic va seguir en mans dels de sempre. Tot va canviar perquè tot pogués seguir essent igual, segons l'acreditada fórmula del príncep de Lampedusa. Però, com senyala el seu biògraf Sergi Doria, Agustí va fracassar en el seu intent de que les bajanades del règim franquista no brindessin amb safata de plata al nacionalisme la defensa de la llengua i de la literatura catalanes. Després del desastre de la guerra, la mirada del novel·lista es dirigí, obligadament en castellà, cap a l'Arcàdia perduda i idealitzada, quan la seva ciutat, tal com va escriure al començament de la seva saga, muchos años atrás alcanzaba su cima sin perder un ápice de su encanto recoleto. A Mariona Rebull i el Viu dels Rius, Agustí ens narra la història d'una Barcelona, la de finals del segle XIX i començaments del segle XX, feta gràcies a l'esforç d'una classe social, la burgesia, que a través principalment dels fabricants del tèxtil, del que Joaquim Rius n'és un arquetip, lluita per la prosperitat de la seva ciutat en tots els ordres, l'econòmic, el polític, el cultural. És una classe social treballadora i exigent amb ella mateixa. Els Rius s'adrecen de matinada a la fàbrica a peu.
Tenen el sentit de l'estalvi i la preocupació de no estirar més el braç que la màniga. Coneixen els seus obrers i creuen estimar-los. Practiquen una doble moral, pecat amagat, mig perdonat. Es malfien dels polítics de Madrid. Fan honor a la paraula empenyorada, però, sobretot, amb un sentit molt calvinista, consideren la feina i els guanys que aquesta produeix sagrats. És, en definitiva, una classe social, valgui la redundància, amb consciència de classe. Tant és així que després de la bomba llançada al Gran Teatre del Liceu el 1893, en lloc d'espantar-se i recloure's a casa, torna al teatre sense ni tan sols la claudicació de renunciar al vestit d'etiqueta. A diferència, direm tot, del que varen fer els seus rebesnets als inicis de la transició, a mitjans dels anys 70, quan un parell de tomàquets i uns petits aldarulls a la porta del Liceu els varen fer pot menys que descorbatar-se. Si acceptem com a bona la definició de Stendhal de que la novel·la és un mirall passejat al llarg del camí, davant d'aquest retrat, d'aquest testimoni ofert per l'autor, hom se sent tentat de creure que la burgesia catalana, com a classe social, fou exemplar, que mereix totes les benediccions. Però mirem, si us plau, la imatge que ofereix un company de generació d'Ignasi Agustí, l'escriptor Xavier Benguerel, a la seva novel·la Suburbi, publicada el 1936, 8 anys abans que Mariona Rebull. Ens trobarem en un món d'injustícia en el que l'explotació de la classe obrera per la burgesia ens diu que des dels temps que Charles Dickens descriu en moltes de les seves obres hem avançat molt poc. Menteix deliberadament o inadvertidament Ignasi Agustí? Ho fa Xavier Benguerel? Està clar que no, ni l'un ni l'altre. Cada un d'ells ha escollit passejar el seu mirall a un costat o altre del camí, a dreta o esquerra, en ús de la seva llibertat, de les seves preferències, dels seus gustos, de les seves inclinacions, en definitiva, de la seva visió del món i de la vida a les quals els dos són fidels. Agustí representava les classes liberal-conservadores, moderadament catalanistes, seguidores de la Lliga Regionalista del seu líder Francesc Cambó, desitjoses de la modernització política d'Espanya, però alhora temorenques, com queda dit, de les transformacions socials que els canvis polítics comporten. Benguerel alhora representava el millor d'una Catalunya liberal i democràtica, il·lustrada i republicana, fidel al seu país i a la seva cultura, però humana i políticament solidària amb els més desemparats socialment. Mariona Rebull i el Viu d'Orrius són la crònica de la Barcelona de finals del segle XIX i principis del XX i d'una classe social amb capacitat de resposta enfront de tot allò que representaven. Les bombes anarquistes llançades al Gran Teatre del Liceu. 3 obres més integraren la saga: Desiderio, 19 de julio i Guerra Civil. A propòsit d'aquesta última, permeti'm que llegeixi la carta que el seu gran amic Salvador Espriu li va escriure a Ignasi Agustí el 5 de juliol de 1972. Estimat Ignasi, he de dictar aquesta carta perquè estic malalt, al llit, per variar. He llegit la teva novel·la Guerra Civil, que m'ha fet molta companyia.
En començar-la ja no l'he deixat fins tenir-la enllestida del tot. Crec que aquest és un dels grossos elogis que em puc fer, un entre molts d'altres. L'amenitat, l'interès i la traça narrativa no decauen ni per un sol moment. Aquesta darrera part és digna companyia de les altres 4 anteriors. Estic content, com si es tractés d'una cosa pròpia, i més encara que hagis pogut arrodonir i rematar tan bé el teu gran esforç, una dedicació de molts anys. No em sorprèn el to amarg i decebut de l'epíleg, ho lamento, però judico que això era inevitable. Els esdeveniments han anat per a tots ben altrament de com havíem pensat. Potser això torna a ser un comú denominador entre tots nosaltres, encara que res no ha entrebancat mai la nostra amistat de sempre. Et desitjo un bon estiu. Rep amb una forta abraçada la més cordial felicitació del teu agraït amic Salvador Espriu. Però, sens dubte, les 2 primeres novel·les, Mariona i El viudo, constitueixen un dels millors retrats d'un estament, la burgesia del nostre país, que amb tots els seus defectes contribuí a la grandesa del cap i casal de Catalunya. Azorín la saludà més que la Croix. Al fin tenemos un novelista. A partir de la seva mort, febrer de 1974, com s'ha recordat aquí, un grup d'amics decidirem que el millor homenatge a la seva memòria era reunir-nos cada setmana. El dinar fou el pretext per fomentar, en aquells 2 últims anys difícils del tardofranquisme, les insòlites virtuts del diàleg i la convivència entre gent molt diverses del camp de la cultura, científics, artistes plàstics, escriptor, i de la política, d'ideologia molt dispar, però convençuts de la necessitat de restablir el clima de tolerància imprescindible per admetre que l'altre pot tenir raó, que en això consisteix a ser liberal, al marge de qualsevulla connotació economicista. Al llarg de quasi 4 dècades, com és lògic, hi ha hagut encerts i desencerts, però la penya que porta el nom d'Ignasi Agustí segueix viva. L'any 2007 fou distingida per la Fundació Luis Bello i l'Associació Manuel Azaña de Madrid amb el Premio a la Lealtat Republicana, que atorga cada any. Premi, diguem-ho tot, amb el que anys enrere van ser també galardonats Oriol Bohigas, que fou president d'aquesta casa, Antonina Rodrigo, Carlos Rojas, Ramon Serrano i jo mateix, tots lligats a la penya. Ramon Serrano n'és l'actual vicepresident. Director del setmanari Destino, als anys difícils de la Segona Guerra Mundial, l'aposta d'Ignasi Agustí per al triomf dels aliats enfront de l'Eix, en la tradició aliadòfila de Catalunya durant la Gran Guerra del 14, li valgué més d'un disgust en l'època en què regia la Direcció General de Premsa el germanòfil Juan Aparicio. Això l'honora. Li valgué també algun reconeixement, com la medalla del rei pel servei a la causa de la llibertat. A la carta en què el govern de Sa Majestat Isabel II li comunicava la notícia, es feia constar que su objetiva presentación y cuidadosa e imparcial análisis de las noticias procedentes de los teatros de la guerra y de la Gran Bretaña y su evidente disposición a creer que la Gran Bretaña y sus aliados no serían derrotados, sino que prevalecerían al fin, fueron fuente de inspiración y de aliento
para todos aquellos que tenían fe en la causa britànica. En el centenari del seu naixement, aquest és l'Ignasi Agustí que em plau recordar, l'autor d'una saga que ha sapigut crear uns arquetípics, l'amic de Maurici Serrahima i de Salvador Espriu, el lluitador a favor de les llibertats que representava el Regne Unit enfront del totalitarisme de les potències feixistes. Crec que és un bon record que tots podem compartir. Moltes gràcies. I ara, abans d'acabar la sessió, voldríem demanar un petit favor. El Ramon Serrano, editor i gran poeta, ha escrit un poema dedicat a aquest centenari que celebrem. Ramon Serrano, podries llegir-nos-el, sisplau? Hola. Abans de llegir aquest poema que tots teniu a la revista de la Penya Ignasi Agustí, volia dir unes breus paraules de per què aquest poema. A primers de setembre, a un dinar de la Penya, Rafael Borràs em va demanar que fes un article sobre l'Ignasi Agustí. Jo vaig dir, l'he conegut molt poc, això és veritat. El vaig conèixer 4 presentacions de llibres a la llibreria Argos. Miquel Agustí, el seu fill, que està a la Penya, em va insistir. Vaig dir que sí, però quan vaig arribar a casa vaig veure no podré fer un article sobre l'Ignasi Agustí en aquest moment. Però jo havia tornat d'un viatge a Cotlliure, que hi he estat mitja dotzena de vegades a la tomba de l'Antonio Machado. I vaig pensar, Ignasi Agustí amb totes les seves contradiccions, i jo vaig a Cotlliure perquè també per mi em recorda moltes contradiccions. Per exemple, el meu pare va estar allà al camp de concentració del Gerard-sur-Mer. Antonio Machado és un poeta castellà, però que va morir també a l'exili. I per anar a Cotlliure passo per l'Evolú, que és una casa de joc on moltes vegades l'atzar fa que passin moltes coses. Tot això ho vaig reunir amb un poema que es diu Homenaje a Ignasi Agustí i que vaig dedicar a l'amic que vaig anar aquest any a Cotlliure. No volveré contigo al Evolú mañana. Correré por las rutas largas y planas. Pasaré por el Gerard-sur-Mer, teñidas aún de sangre todas sus playas. No pasaré, Rafael, por l'Evolú a la sombra de la albera cada mañana. Se lo jugaron todo a una carta y perdieron a toque amenazante de campana. No volveré, Carlos, al Evolú. 50 y tantos años he sabido de qué se trata. Nos han engañado. Dios, ¿de qué manera? Nos escondieron bajo el musgo la esperanza. Ese Ignasi que queréis lisonjear con correaje, camisa nueva y amanecer mañana, fue un hombre triste que sabía sus manos abiertas y las heridas derramadas. Le salvó un hálito, se torturó de qué manera, se bañó en el río Jordán y limpió los pecados de su espada. Pero Luis, no volveré contigo a cruzar ese Canigó que el poeta cantaba. No llegaré a Cotlliure de tu vida para poner un clavel morado de esperanza. En esa tumba que ya no va a ningún lado, Europa ahogó sus rosas de Francia. Esa tristeza es la tristeza que hoy en mi pecho palpita España. Señores, por mucha estrella que pongáis en esta bandera estrellada, yo elijo trotar como un loco por los campos de la Mancha. Gracias.
Moltes gràcies, Ramon. I amb aquesta cluenda brillant i sentimental del Ramon Serrano donem per acabat aquest acte. Us agraïm molt que hagueu estat amb nosaltres. Fins la propera.